Recepta. Per a cuinar una setena edició del Tastautors, cal començar pel final. Els assistents d'aquesta primera setmana de Tastautors van poder gaudir de dues propostes ben diferents. En primer lloc, un duet format recentment que ens va presentar el seu primer treball, Tenir-ho tot. Aquesta parella de guitarristes barcelonins es va trobar un dia per intercanviar propostes i des de llavors formen Senyors Tranquil. Ells mateixos composen música i lletra en una proposta que no deixa indiferent. Actualment es troben de gira, tot i que mai no deixen de crear. Tot els serveix inspiració i fins i tot es van atrevir amb la primera cançó en català que parla de la ciutat de Madrid. Versos i paraules per la cançó. Amb uns ritmes lents però sorprenents, Senyors Tranquil van deixar pas al segon grup de la nit. Contràriament al primer, Falsterbo porten uns quants anys com a conjunt, i tot i canviant alguns components del grup i després d'un període de poca activitat, fa un temps que han tornat als escenaris. Interpreten cançons històriques com Paf, el drac màgic, Quan el sol es pon o El dia que el vaixell vindrà. Perquè un policia va trobar-me un arma. Tots junts! Dun-lai, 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 la. Dun-lai, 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 a mi rai. Amb aquests títols, però també amb molts d'altres, el conjunt de folk va fer entusiasme al públic fins al punt de demanar-ne quatre més. Don't lie, don't lie.